proposem una manera divertida de parlar de nosaltres, d'explicar com som i de quina manera resolem allò que ens passa. Vet aquí un conte, i un altre encara. Vet aquí 300 contes per veure si algú ens escolta o ens estima. Quina por que tenia aquella gent. Aquella gent d'aquell poble tenia molta por perquè feia unes quantes nits que passava una cosa ben estranya. Passava que des d'un hort que hi havia a la vora del poble, quan el sol es ponia, cap allà a les 10, no, que ja feia estona que s'havia post, cap allà a les 10 en sortia un llumet de dintre de la terra, de sota de la terra, com si vingués de l'infern. I la gent s'ho pensava que venia de l'infern, i és clar, aquell llumet que era com una espelma, però sense espelma, a dos pams de terra, anava travessant tot el poble, fins que arribava a l'església de Sant Ximplí, i en aquella església hi entrava, i només hi entrava pel forat del pany de la porta, perquè era l'única cosa per allà on s'hi podia entrar, perquè les portes eren ben tancades aquella nit i totes les nits, i a les 12 en punt de la mitjanit, en allà, ja hi era el llum. I ningú s'atrevia a mirar què hi passava, ningú, tothom cap a dintre de casa i amb prou feines si la gent gosava mirar per la finestra a veure passar el llum. Però només hi va haver només una persona prou valenta per mirar a veure què passava amb aquell llum. Va ser el mossèn, el senyor rector de Sant Esteve d'en Bas. I aquest senyor rector es va parar a l'Ajuntament, que deien que passava per allà al davant el llum, es va aturar a l'Ajuntament i com va veure el llum passar? Li va fer una miqueta de besarda, eh? Li feia una miqueta de por, però hi va anar al darrere. I va veure que, efectivament, el llum entrava dintre, pel forat del pany, a dintre de l'església de Sant Ximplí. Aquest mossèn va mirar pel forat del pany i va veure que a dintre hi havia una espelma encesa allà en l'altar. I tot a punt per dir la missa. I un senyor rector a dintre de l'església, que havia de ser un esperit, perquè és que no era un senyor rector. Anava tapat amb una caputxa, però quan es va girar es va veure que era una calavera, era un mort, era un esperit, un fantasma. Era una calavera sense ulls, però amb els forats dels ulls. I així es buscava la calavera entre els bancs de l'església a veure si hi havia algú que el podia ajudar a dir la missa, però, esclar, no hi havia ningú. I quan veia que no hi havia ningú, la calavera desapareixia per art d'encantament, i tota la roba que portava, puf, queia, perquè era buida, que no hi havia res que l'aguantés. El senyor rector se'n va anar a veure en el senyor bisbe i li va explicar el que feia el cas. I el senyor bisbe li va dir que sí, que segurament és això que dieu, senyor rector, segurament aquell mossèn calavera, aquell esperit, aquell fantasma que era un mossèn, doncs li faltava dir una missa i ara busca algú que l'ajudi a dir la missa i hauríem de trobar un escolanet perquè a les 12 de la nit aquell mossèn calavera pugui dir la missa i acabar d'anar al cel. Però, és clar, en aquell poble ningú volia ajudar a dir la missa a un mossèn que era un esperit. I a les 12 de la nit, ui, quina por, no. El mossèn, el senyor rector d'allà, de Sant Esteve d'en Bas, va anar buscant per diversos pobles a veure si trobava algú que no conegués aquesta història, que no conegués això que passava a Sant Ximplí. I va trobar a Sant Feliu de Pallerols una casa, una masia, on hi havia un noiet que de vegades feia d'escolar, i en aquest noiet li va explicar si voldria anar a fer d'escolar a l'església de Sant Ximplí. Un dia, bé, una nit, a les 12 de la nit, era una missa especial. I aquest noiet s'ho va rumiar i va dir, sí, sí, ja hi aniré. I aquest noiet hi va anar. I a les 12 de la nit va entrar a l'església quan el mossèn Calavera, tot just, s'hi acabava de presentar. En allà, el noiet hi va entrar tot sol. Va veure el mossèn, es va posar al seu costat i el mossèn va començar a celebrar la missa. I el noiet, així amb el cap cot, que és el que sempre feia, mirar cap a terra, li anava donant les coses i l'anava ajudant a dir la missa, fins que hi va haver un moment en què el noiet, al final de tot de la missa, va aixecar el cap, i es va mirar en els ulls, va mirar els ulls d'aquell mossèn i va veure que aquells ulls no hi eren, va veure que era una calavera, que els ulls no hi eren, només hi havia el sot. El noiet va quedar així tot paralitzat de por. Però no se'n va anar, no va fugir, va fer el cor fort i va acabar de dir la missa. I en acabar de dir la missa, mirant-se el mossèn així de regull, va veure que aquell mossèn, que aquell el calavera, desapareixia per art d'encantament i que tota la roba que duia, queia. Aquell noiet se'n va tornar a casa seva amb una por, que diuen i expliquen que va trigar molt,
molt a tornar en aquella església de Sant Ximplí. Ell i tota la gent d'aquell poble, eh? No us penséssiu pas. Però vaja, si alguna vegada hi passeu, entreu-hi. És una església maca, però... Entreu-hi, aneu-hi, aneu-hi, no us faci por.